Thank you.
Thank you.
bandes més feixistes, que gairebé no podria ser. Després el fica a post, també si hi havia una venda. A l'estiu que l'hivern. Sí.
Per un cos, un tren de l'aigua, van trinxar això. Criminalitzant molt. Un cap, l'altre... Això és el que jo recordo, que he vist fotografia, a més passant en autocar. He vist fotografia que van picar... Sí, sí, ara ho diem, i allò també. I allà n'hi ha un altre, allà al racó n'hi ha un altre, un monolito... Casa Grossa. És grandiós, eh? Era de... Va estar aquí quan era petit, sí. Era de família bona, eh? Sí, sí. Segons el que expliquen, o almenys de la família. És la, la mare... Era cosina de la mare del senyor, no està molt clar, però deien que les mares diguem, tenien, eren cosines segones. Sí. Quin moment li comencen a dir? A la universitat. En aquella època es començava als 16 anys a la universitat. Ui. Amb 16 anys es començava amb la ciutat, era normal. Maragall també va fer un fill.
nom que estava avisant. Deixa estar per internet un poc allà. És un mail de... Tallat, emmarcat, amb un d'això. Hosti, és molt fort perquè el cantant de Ràdio Positiva va fer el mateix. Vam-ho a copiar, com ho va dir. Allò va dissenyar un tio que corrava amb mi, que després va passar a ser el dissenyador de Fes un grup, Carlos Ostergó. Sí, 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 ho va fer, ho va fer el que ha fet. Anem ara caminant aquí la placa del poli i ja està. Vale, doncs jo vaig a mirar. Quanta gent viu al poli? Thank you.